El teatre és un lloc màgic. Allà podem viure històries que ens fan riure i pensar i emocionar-nos. A vegades hi anem amb l'escola i no només mirem, també aprenem. Totes aquestes coses passen a la classe i també quan anem al teatre. Però com s'organitza tot això? Doncs el programa Espectacles en classe neix amb l'objectiu d'apropar les escoles al teatre i entenem que les arts escèniques són una eina molt transformadora pel procés de qualsevol estudiant. A més d'oferir funcions escolars en diferents idiomes per tots els cicles, complementa la sortida amb guies didàctiques que acompanyen la feina del mestre a l'aula i col·loquis postfunció que donen veu a la curiositat de l'alumne per portar la seva experiència teatral encara més enllà. Això és Espectacles en classe. Darrere de cada funció hi ha persones que preparen activitats, ajuden les escoles i fan possible que els alumnes visquem al teatre d'una manera especial. Em dic Carlota. Carlota, què ens vols preguntar? Sí, amb l'escola vam venir una vegada aquest any. I normalment amb l'escola venim més amb les classes de català i espanyol. Crec que aquest any va ser l'any en què més vaig anar al teatre. I jo sóc addicta al programa, podríem dir, perquè vinc des de fa molts anys, des que dono classes, de fet. I des de llavors que ho he mantingut. Vinc cada any a la gala i cada any programo obres de teatre i ho faig entrar dins dels programes escolars. A mi ja m'agradava anar al teatre sempre i seguiré anant. Sí que és veritat que s'aprenen moltes coses a fora, amb històries. Podem conèixer música que no havíem sentit abans. I coses molt xules. Podem tenir tots una base de cultura teatral i també canviar una mica de la rutina d'estar a classe i tenir classe a diari. Que llavors ells, per exemple, treballem el que és el contingut, però és que a més venen aquí i ho gaudeixen molt més. Clar, és un tipus d'audició que ells no estan acostumats, ells escolten un altre tipus de música i aquests són els clàssics de tota la vida que no es poden deixar. I després ells avui han descobert el que és el rock, però de qualitat. Podrem treballar diferents temes que sorgeixen a les aules a partir de les seves cançons. He comentat ara durant el col·loqui que estem treballant el gènere de la crítica teatral perquè participen en concurs Joves Periodistes Culturals i la idea és que veient més d'una obra de teatre aprenguin com mirar-la, per com criticar-la. I sí que a nivell lingüístic jo crec que a partir d'ara una mica continuar el debat, que crec que ens han quedat moltes preguntes a fer, doncs continuar aquest debat, que és el que volem, i poder fer una mica més de reflexió. A mi m'agraden més també els drames, quan hi ha més una cosa que molts personatges han de resoldre. A mi m'agrada molt la comèdia, sí que diria comèdia. Jo no ho sé, perquè tampoc en sé gaire, per això està bé com venir a l'escola i veure una mica com és tot. A mi m'agraden molt els drames. Divertides, d'acció i això. Però aquest tipus també m'agrada perquè aquí s'aprèn i això. M'agradaria anar a veure al teatre al Bob Esponja. Pokémon. El que gaudeixen més els alumnes és tot allò que connecta amb ells. I per tant, qualsevol obra que estigui pensada en tocar d'alguna manera els adolescents és el que a mi m'agradaria seguir veient amb ells. Que jo penso que és importantíssim és que ells que puguin interaccionar amb el públic. Llavors, qualsevol cosa que permeti que ells interaccionin amb el que estan fent és molt bo. Ei, jo també vull dir una cosa. Quan anem al teatre amb el col·le, no només veiem una obra, vivim experiències que ens fa pensar, sentir i créixer. I potser algun dia també tornarem al nostre compte.